Moltes gràcies. Els elogis sempre obliguen. Obliguen i comprometen. Jo vull començar donant les gràcies al rector i a la universitat per convidar-me. Per mi és un honor ser aquí. I les gràcies a les persones d'aquesta casa que m'han ajudat a preparar aquesta presentació, entre les quals persones de l'àmbit administratiu, també de l'àmbit universitari i de l'àmbit tècnic que ara estan treballant a la part de darrere d'aquesta sala. Una conferència inaugural forma part del ritual d'un acte acadèmic. Els rituals són molt importants. Són litúrgia, són protocol que assenta elements que formen part de l'estabilitat i de l'arrelament de les institucions. Els rituals diuen que s'han d'observar de manera estricta. El conferenciant, en aquest cas, ha de fer una conferència ajustada a l'interès dels receptors, de l'audiència, ajustada al que ell, dintre de les seves enormes limitacions, pugui pretendre transmetre del que ha pogut arribar a capir, i també limitar-se i ajustar-se al temps que li atorguen. Em diuen que tinc 20 minuts i amb una mitja rialla m'insinuen que si en faig 25 no m'ho tindran en compte. Què he de fer? Llegir una conferència? Què he de fer? Improvisar-la? Si la improviso anirem malament. Si la llegeixo, en 20 minuts no podré fer un plantejament teòric, un desenvolupament argumental, una consolidació lògica i arribar a unes conclusions. Però si l'improviso, no em sortirà bé. Per tant, provarem de fer una aparent improvisació que serà només aparent perquè en el fons estarà preparada. Proposo que m'accepteu 6 impactes. Com s'ha dit abans, jo fa molts anys que treballo a la ràdio i durant molts anys vaig treballar a la televisió. Des de fa uns quants anys tinc un taller de comunicació. En aquest món nostre hi ha molts consultors de comunicació. Jo vaig decidir que no seria un consultor de comunicació. Des del meu taller miraria de ser un solucionador de problemes de comunicació. En aquesta línia de 6 impactes, n'he fet alguns del taller, alguns de la ràdio i alguns de la televisió. Són 6 impactes associats tots al món de la comunicació. Primer impacte, primera idea, tot és comunicació. Tot a la vida, tot pot ser entès en clau comunicativa. Surt el sol cada dia, ens comunica que neix un dia. Surten flors a la primavera, ens comuniquen que s'acosta l'estiu. Fas mala cara quan et lleves, penses, no ha dormit bé avui aquesta persona. Un punt de llum com aquest d'ara que em dona preferència a mi respecte a vosaltres vol centrar l'atenció aquí. La llum, l'atmosfera, el color, el vestit, tot això és comunicació. Molt més enllà de les paraules, molt més enllà de les campanyes, tot és comunicació. Primer impacte. Vaig mantenir el cap de cuina i el cap de sala, però vaig canviar els punts de llum, el color de la paret, els quadres i les estovalles. Vaig eliminar 2 taules i, sobretot, vaig demanar als cambrers que caminessin més a poc. Aquesta és una resposta a una sol·licitud que ens va fer d'un restaurant a prop de la Rambla de Catalunya que no sabia com reflotar el negoci. Va fer això i el va ajudar en el seu objectiu. El color, els quadres, les estovalles, caminar més de pressa o més a poc, fer soroll quan caminen els cambrers, tenir neguit per portar el plat a taula, que potser no és el moment adequat perquè les persones estan parlant, tenir en compte tot això i triar l'opció bona, després d'un aprenentatge naturalment de com s'han de fer les coses, és resoldre bé problemes de comunicació. Segon impacte.
la voluntat de fer-nos entendre, sempre i en tot moment. No puc parlar jo ara aquí igual que en un ambient relaxat familiar, que en una situació de conflicte en un moment determinat amb una estructura professional. Hem d'ajustar sempre el discurs a allò que serà ben entès per l'audiència i hem de procurar que la distància entre el que volem dir i el que entendran sigui tan curta com sigui possible. Quan la mare tenia 30 anys, em parlava cada dia. Als 40 no em feia falta escoltar-la. A partir dels 50, ella i jo parlàvem una mica més sovint. Encara vam xerrar més des que va fer la 60a. Això ha durat molt temps fins fa poc. Ara, si li parlo, no m'entén. Però l'abraço i ens mirem als ulls. Quan hem vist la memòria, us hi heu fixat que la memòria que hem vist abans no hem sentit ni una paraula? Hem vist l'audiovisual i tot era gràfic i han triat una música ben triada i ha aconseguit ser absolutament reeixit l'impacte de la memòria. No feien falta paraules. A vegades, a la vida no es fan falta paraules. És això que en diem el llenguatge no verbal. Però moltes vegades les paraules fixen el coneixement, transmeten les idees, consoliden el dictamen. Cal la paraula escrita. Aquí tenim una paraula escrita. Des del darrere, Piqué, mig del camp, tancat a camp propi l'equip francès, pilota per Mascherano, els francesos tancadíssims al darrere, podem anar llegint tots íntimament, si voleu, cantó dret, zona de mitjos, pilota que juga Rafinha. Podem anar llegint, però si llegim així, això no s'entén gaire, oi que no? Perquè això s'entengui bé, necessitem que la veu, aquest instrument fantàstic que tots tenim, instrument extraordinari, l'aprofitem i que en traiem tots aquells recursos que ens permeten donar-li al discurs totes les seves capacitats expressives, el ritme i el to. Per tant, donem-li aquest text, ara mateix, ritme i to. Des de darrere Piqué, mig del camp, tancat a camp propi l'equip francès, pilota per Mascherano, els francesos tancadíssims al darrere, canto dret, zona de mitjos, pilota que juga Rafinha, Mascherano de nou, Rafinha punta dreta, intenta jugar de Rafinha, pressionat per Draxler, cap endarrere, Mascherano cap al mig del camp, pilota per Piqué, el PSG l'últim terç de camp, va trobar-lo Cavani, toca cap a l'esquerra, juga per un tití, va trobar-lo Lucas Moura, envia més cap a l'esquerra, juga per Neymar, fa jugada Neymar, envia la frontal per Iniesta, la torna per Neymar, cap endarrere, per Busquets, a prop de la frontal de l'àrea contrària, passada interior per Messi, recupera Busquets, banda esquerra, massa llarga la passada de Busquets, ha anat directament a fora. Ha anat a fora, eh? Ha anat a fora, eh? Ara bé, els que fem periodisme, amb això podem guanyar un aplaudiment, moltes gràcies, però no ens hem de conformar amb això, perquè encara que les pressions dels poders, del poder econòmic, del poder polític, del poder de tota mena, són molt grans i els periodistes cada vegada tenim una franja més petita d'incidència, nosaltres hem de lluitar per una cosa, que és la capacitat de nosaltres ser nosaltres. Allò que podríem dir l'honrada subjectivitat. Cadascú ho mira com ho mira, subjectivament, però cal ser honrat. Per tant, cal dir allò que passa. Tot això que jo he dit, passava o no passava? Si no passava, seria mentida. Comprovem si passava. Des de darrere Piqué, mig del camp, tancat a camp propi l'equip francès, pilota per Mascherano, els francesos tancadíssims al darrere, canto dret, zona de mitjos, pilota que juga Rafinha, Mascherano de nou, Rafinha punta dreta, intenta jugar de Rafinha, pressionat per Draxler, cap endarrere, Mascherano cap al mig del camp, pilota per Piqué, el PSG l'últim terç de camp, va trobar-lo Cavani, toca cap a l'esquerra, juga per un tití, va trobar-lo Lucas Moura, envia més cap a l'esquerra, juga per Neymar, fa jugada Neymar, envia la frontal per Iniesta, la torna per Neymar, cap endarrere per Busquets, a prop de la frontal de l'àrea contrària, passada interior per Messi, recupera Busquets, banda esquerra, massa llarga. Anava fora. La passada de Busquets anava directament. Anava fora, és veritat, anava fora. Ara bé,
Quan passa això, un partit de futbol, per exemple, això, nosaltres, pels que l'expliquem, hem d'explicar el que passa, com acabo de dir, no? Perquè sigui més interessant, no podem dir que hi ha un penal si no hi ha un penal. O no podem dir que han fet un gol perquè la gent estigui contenta si no han fet un gol. És a dir, cal dir allò que passa. Per què hi ha 4 ràdios, 6 ràdios, 7 ràdios que transmeten un partit si tot dona el mateix argument? Si la història és de tot arreu igual, si ningú es pot inventar res, si tothom ha de dir que en aquest cas que la pilota ha anat a fora, on hi ha la diferència? La diferència està en la mirada de cadascú. Això és el que dona també la personalitat. A vegades una jugada es pot explicar d'una manera que sigui diferent. Això dona personalitat. Clar, per això fa falta tenir mirada pròpia. Us imagineu explicar una jugada sense cap verb? Sembla una cosa de bojos, no? És possible. Assistència de Xavi, més capreta per a Messi, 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 i menys Messi, encara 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 Messi, gol, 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 encara Messi, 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 encara Messi. Aquest crescendo fa que el receptor vagi entenent que està corrent, que està progressant, que està driblant adversaris. No cal explicar-ho tot, entre altres coses, perquè tenim un temps limitat. No solament jo ara aquí que tinc 25 minuts, també quan narrem això, perquè quan la jugada acaba i la pilota surt a dintre i la gent fa gol, el narrador ha de dir gol. No pot el narrador encara estar explicant que dribla el segon defensa que el surt a trobar. Per tant, ha de fer allò que tècnicament diríem un editatge en directe. Ha de suprimir allò que no convé per arribar al moment del clímax emocional en perfecta sincronia. Què vol dir això? Vol dir que el receptor és molt intel·ligent. Vol dir que el receptor ens entén molt bé, que no fa falta que li diguem sempre totes les coses, com hem vist abans a l'informe, un exemple magnífic. No fa falta l'àudio, si el vídeo, si el complement sonor musical ja és suficient perquè sigui un missatge reeixit. Fa pocs dies, una setmana tot estirar, hi va haver el concurs de castellers de Tarragona, concurs magnífic. La ràdio va transmetre aquell concurs i un company de la ràdio va fer una pirueta que a mi em va semblar excepcional. Va decidir que en lloc d'explicar com pujarien els castellers al castell, no diria res. Deixaria que l'audiència s'ho imaginés. Li demana a l'audiència que tanquin els ulls, jo ho proposo també a vosaltres, i que escoltin només la veu del cap de colla. A veure si sou capaços de viure aquesta experiència com la proposava el presentador de l'acte. Es fa el silenci a la plaça, intentarem escoltar el cap de colla de la vella dels Xiquets de Valls, intentant en aquest cas 2 de 8 sense folre en directe al suplement de Catalunya Ràdio des de la Tàrrega, Arena Plaça de Tarragona. L'Albert Martínez, que demana concentració. Silenci, la gent que ens escolti, que tanqui els ulls i que s'imagini què passa a Tarragona. Vinga, quins, molt finets. Dosos concentrats. Vinga, molt tranquil, aquí l'entrada de quins. Vale, molt finets, eh? Entrada de quins. Molt finets, 2 darrere els terços, perfecte. Amunt i zona, molt bé. Sense aturar-ho gens, i zona, perfecte. Molt bé, 2, molt quiet, tranquil ara. Perfecte, Selma. Ale, Selma, amunt. Bé, que entren 2, molt quiet. Vinga, Selma, molt bé, xata, molt bé. Vinga, Selma, vinga. Molt bé, Selma, molt bé. Entra l'aixecador damunt dels quins. Vinga, preparats. Vamos, Selma, perfecte, que vas molt bé, Selma, molt bé. Aixecador a col·locar. Molt tranquil, ara. Perfecte, qui ets? 2, esteu molt macos, 2, molt macos. Qui ets ara, eh? Qui ets ara? Qui ets?
No fa falta un narrador. Això té força. A mi, quan ho sento, encara se'm posa la pell de gallina. Per tant, cinquè impacte, la recreació per part de l'oient. Sisè impacte, la cosa potser més difícil de totes les que fa una persona quan fa un discurs, quan fa una entrevista, quan parla. Sabeu quina és, per mi? El domini de la pausa. Fer una pausa és molt difícil, perquè a més ens fa por. És com si diguéssim, és que no puc parar de parlar, perquè si paro de parlar, és com si anéssim en bicicleta, si paro de pedalar, cauré, no? En canvi, les pauses tenen un gran valor. Intuïtivament, les mares, quan renyen, o quan renyaven, feien una pausa. Deien, qui s'ha menjat el xocolata? Pausa. I en aquesta pausa, el nen, la nena, deixava la mirada, el que fos. I la mare intuïtivament deia, qui? Pausa. En comunicació és molt difícil fer pauses, si no són intuïtives. Perquè, clar, al cap i a la fi, el coneixement és observar la realitat i de les intuïcions treure'n, abstreure'n el número N, diríem, la raó general, i aleshores fer-ne norma. Una persona molt estimada per mi, el doctor Fabià Estapé, va venir a un programa meu fa molts anys. Jo li vaig fer una entrevista, i en aquesta entrevista a mi em va sortir de fer pauses. I el doctor Estapé va interpretar que les meves pauses no eren pauses de dir anem a una altra banda, pensem en una altra cosa, sinó que eren pauses que l'invitaven a respondre preguntes que jo no feia. Crec que és un document excel·lent. Veiem-lo. És la cosa més dura que li ha passat a la vida, Fabià? La mort de la meva dona. No tinc comparació amb res. No es pot comparar amb res. Quan va ser això? El 25 d'octubre del 82. La seva vida, podríem dir que des d'aleshores no ha tornat a ser mai més el que era? Jo faig el possible, tinc amistats, tinc aquests cinc fills esplèndids, les seves parelles també, fins i tot tinc quatre netes a Madrid i una a Sant Martí de Centelles, però la vida no surt. I és lògic que sigui així, perquè no hi ha substitució possible. Fas el que pots, llegeixes, treballes més, a vegades busques un efecte narcotitzant a la feina, fins i tot. Però no, no és això. És la sensació de carència de... aquest buit la portes a sobre. Extraordinari. Un presentador té sempre la temptació, quan calla, de fer una altra pregunta. És clar, si no saps què preguntar, la pausa no té força. Però si saps què preguntar i entens que la pausa no és un zero, és que diem que un conjunt buit, però és un conjunt. Fins aquí els sis impactes que proposava. I per acabar, dues idees. Primera idea, en aquest mercat, per fer servir el terme economicista que des de la presidència ja ens han explicat abans, només hi ha una clau, que és guanyar. Guanyar en la competència, guanyar en l'audiència, guanyar en el share, guanyar en l'explotació comercial, guanyar en el prestigi, guanyar en la credibilitat, guanyar en les emocions. Hem de guanyar. Aquí és on hi ha la clau, a l'excel·lència. Hem de fer-ho més bé que els nostres competidors i per això cal professionalitat. Sense professionalitat no pot ser. La segona idea és
l'inconformisme. Cal tenir la revisió com a mètode. El cofoisme lluny de les tentacions de la vanitat de l'esperit tan pròpia del circ mediàtic que ens envolta. Qui vulgui fer alguna cosa en aquest món tan agressiu haurà de tornar a començar cada dia, perquè l'èxit d'ahir no cotitzarà demà. Cada dia neix un nou client, un nou consumidor, un nou espectador, un nou oient, un nou lector. Pausa. Però també cada dia haurà nascut un nou competidor. No ens faltaran adversaris, les necessitats comunicatives del receptor continuaran existint i les haurem d'atendre, i el mercat no pararà d'intervenir violentament sobre la indústria de les comunicacions, que és un poder i un gran negoci. Abans el rector ha fet servir unes paraules que jo em veig incapaç d'igualar sobre la llengua, la cultura, també el cap de govern s'ha referit a la injustícia social, a com, tal com va el món, sembla que territoris que havíem més o menys conquerit de l'opinió general s'estan perdent. No insistiré en aquest punt, no pas perquè no s'ho valgui, sinó perquè no podré fer-ho millor que ho han fet ells. Però deixeu-me dir que m'amoïna molt la llengua i que pel futur de la llengua l'única manera de garantir-ne la vitalitat és usar-la. Cal parlar en català sempre i a tot arreu del país. A Andorra és la llengua oficial, amb això està dit tot. El futur de la llengua depèn de nosaltres, que la usem, de nosaltres, de la gent que tinc aquí al davant, de vosaltres. El futur del país també depèn de vosaltres. El que hem fet no compta, compta el que farem, el que fareu. Som a la universitat, la institució docent on s'imparteix saber i es transfereix coneixement. Els alumnes només els demano modestament que siguin dignes d'aquesta casa. Endinseu-vos en el món complex de la globalitat. Competiu-hi, però no permeteu que ningú us arrabassi allò que només vosaltres teniu. L'orgull de ser qui sou. L'orgull de tot allò que us fa ser qui sou. L'orgull de ser dignes continuadors de tot allò que ens van regalar els nostres avantpassats. És a dir, allò que us van ensenyar els vostres pares. I sobretot, no oblideu de ser bones persones. Gràcies.